Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo el que farem és comentar les competències bàsiques de matemàtiques, la prova de l'any 2021 de sisè. Sabem que un dia d'aquests tenen l'examen, tenen la prova de les competències bàsiques als nostres fills. En aquest cas, aquest vídeo està bé per dos motius. Està bé perquè els nens segurament els hi han passat mostres a l'escola i sabran com fer-ho, però així els pares també podem veure com són aquestes proves que els hi pregunten als nostres fills. Anem a veure l'activitat número 1, diu trencaclosques, i ens diu l'Albert fa un trencaclosques en forma rectangular que té 15 peces en un costat i 12 en l'altre. Ja ha muntat moltes peces, com es mostra a la imatge. És a dir, ens ensenyen aquí el dibuix del puzzle i ens diuen que aquí hi ha 15 peces i aquí n'hi ha 12. La primera pregunta ens diu quantes peces tindrà el trencaclosques quan acabi de muntar-lo. Entre 125 i 150, entre 151 i 175, entre 176 i 200 o entre 201 i 225. Aquí veiem que no ens ho demana exacte, però igualment el que hem de veure aquí és que per saber les peces exactes que tenim el que hem de fer és una multiplicació. És a dir, si tenim 15 peces cada vegada durant 12 files, haurem de multiplicar 15 per 12. Per tant, si nosaltres fem l'operació de 15 per 12, sabrem quantes peces hi ha. Si multipliquem, això ens donaria 30, aquí ens quedaria 15 i si sumem, això serien 180. Per tant, aquí la resposta seria entre 176 i 200 peces, ja que ens ha donat 180. Aquí ja ens ho diuen i els mestres també els hi diuen amb ells, tenen fulls a darrere en blanc per poder fer les operacions. No s'han de fer aquí al mig, però sí que les poden fer, no ho han de fer de cap. Després ens demana quantes peces del trencaclosques hi ha muntades. És a dir, aquí veiem que hi ha totes aquestes muntades i falta aquest quadradet d'aquí. Aquí, clar, hi ha dues opcions, és a dir, es poden, entre cometes, comptar, que segur que algú ho farà. Es pot fer, per exemple, un rectangle i fer la multiplicació i fer el rectangle més petit i fer la multiplicació i aleshores sumar les peces, o la manera més fàcil, si algú ho veu, és veure quantes peces falten i restar-ho del total. És a dir, nosaltres ja hem trobat el total abans, que eren 180 peces, per tant, si ara diem aquí que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 1, 2, 3, 4, 5, és a dir, tenim un rectangle de 7 per 5, tenim un rectangle de 7 per 5 peces, que és el que ens falta per omplir. Per tant, 7 per 5 serien 35 peces i aleshores, si en total n'hi ha 180, el que ens demana aquí és quantes n'hi ha de muntades. Doncs restem els 180 total menys les 35 que falten i sabrem les que hi ha muntades. De 5 a 10 van 5, portem una, 4, 145. És a dir, 145 serien les peces que hi ha muntades. La pregunta número 3 ens diu la Sara està fent un altre trencaclosques. Ja ha muntat les peces com es mostra a la imatge. És a dir, veiem que té tot el voltant del trencaclosques fet i diu que la Sara diu que quan acabi de muntar aquest trencaclosques tindrà 60 peces en total. Té raó la Sara, justifica la teva resposta. És a dir, hem de posar sí o no i dir el per què. Una miqueta seria com abans, és a dir, si contem aquí la part horitzontal, veiem que n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, i si contem la part vertical, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Per tant, 10 per 6 serien 60, és a dir, sí que tindrà 60 peces, i simplement ho podríem justificar dient això, és a dir, hi haurien 6 files de 10 peces cadascuna, o simplement
que si multipliquem les peces de l'horitzontal pel vertical, ens donaria 60. Anem a veure el següent exercici. Ens diu, observa que a aquest trencaclosques li falta una peça. Diu, quina peça li falta per completar-lo. Aquí ens donen 4 peces diferents i veiem que li falta aquesta peça d'aquí. Totes tenen la mateixa forma, per tant, se suposa que totes encaixarien aquí per forma, però el que hem d'estar al cas és amb els colors. És a dir, aquí, si ens hi fixem, veiem que un té una punxa que haurà de ser de color blau i té una entrada que també haurà de ser tot al voltant de color blau. Si ens fixem només en això de l'entrada, representa que l'única que ho compleix és aquesta, perquè aquesta d'aquí i aquesta d'aquí no estan totalment blaves pintades, aquí no en té cap i aquí tampoc en té cap. Per tant, l'única peça que ens quadraria aquí seria la peça número 1. El següent ens diu, a sobre d'una taula hi ha una bossa amb peces d'un altre trencaclosques. La Xènia i en Lluís saben que si agrupen totes les peces de 5 en 5 no en sobra cap, i si agrupen totes les peces de 4 en 4 tampoc en sobra cap. I hi ha una nena aquí que diu que hi ha 80 peces. I hi ha un nen aquí que diu que hi ha 75 peces. Qui té raó? La Xènia o en Lluís? I hem de justificar la resposta. El que és cert és el que ens diu aquí, és a dir, si agrupem les peces de 5 en 5 no en sobra cap. Si les agrupem de 4 en 4 tampoc en sobra cap. Per tant, hi hagin les peces que hi hagin, representa que si ho dividim, si ho repartim en grups de 5, la divisió ha de ser exacta. I si ho repartim en grups de 4, la divisió també ha de ser exacta perquè diu que no en sobra cap. Per tant, aquí tenim dues opcions. Si ho sabem, perquè sabem el tema de la divisibilitat, ho podem fer directament de memòria, i si no, s'hauria de fer la divisió. És a dir, aquí el 80, com que acaba en 0, és múltiple de 5, per tant, és evident que el podem dividir entre 5. El 75 també el podem dividir entre 5 i entre 4 aquest no el podem dividir, ja que a més no és un número parell, i el 80 sí que el podríem dividir entre 4. És a dir, 4 per 10 són 40 i 4 per 20, el doble, serien 80. Per tant, qui té raó? Té raó la Xènia, i la manera de justificar-ho, en principi podríem dir això, que 80 és l'únic número dels dos que el podem dividir entre 5 i entre 4 i que la divisió ens dona exacta. Aquí l'important sempre amb aquests exercicis és que els nens també tinguin clar que no s'ha de córrer, és a dir, si ens ho llegim bé i anem mirant totes les preguntes, en principi són fàcils de respondre. L'activitat 2 ens diu batuts de maduixa. Diu, per preparar batuts de maduixa, la Sara i en Marcel compren els ingredients. Han trobat ofertes de safates de maduixes en dues botigues diferents. L'oferta 1, compra dues safates i paguen només una. La safata costa 4 euros. I l'oferta número 2, compra dues safates i paga la segona safata a meitat de preu. La safata costa 3 euros. Aquí tornem a tenir el mateix que ens han dit aquí, però visualment amb un dibuix. És a dir, 2 per 1, 4 euros la safata de maduixes, i aquí la segona unitat a meitat de preu, 3 euros la safata. Què ens pregunta? Diu, quin és el preu total de dues safates de maduixes amb l'oferta 1? És a dir, l'oferta 1, el que hem de veure és el que deia abans, és a dir, sense córrer. Si això ens ho mirem bé, si ens emportem dues safates i en paguem només una, per tant ens costa 4 euros les dues safates. Quin és el preu total de les dues safates? Doncs seria 4 euros. L'oferta 2, segona unitat a meitat de preu. Sabem que la safata val 3 euros i la següent safata valdrà la meitat. La meitat de 3 euros seria 1,5 euros. Per tant, 3 euros més l'1,5 serien 4,5 euros. És a dir, el preu total
de les dues safates amb l'oferta 2 serien 4,50 €. Després, l'exercici 8 ens diu cada maduixa pesa aproximadament 25 grams. Si una safata conté 20 maduixes d'aquest pes, quin és el pes més aproximat de les 20 maduixes que conté aquesta safata? És a dir, sabem que tenim 20 maduixes, i cada una de les 20 maduixes pesa 25. Per tant, si tenim 20 maduixes i que pesen 25 grams cadascuna, vol dir que tenim 20 vegades 25 grams. Per tant, l'única opció de trobar el resultat és fer la multiplicació. Si multipliquem 25 per 20, ens donarà el resultat. Si ho multipliquem per 2, serien 50, més el 0, 500. És a dir, pesaria 500 grams. Que és el que ens diu aquí. O sigui, l'opció D serien 500 grams. El 9. Diu la Sara ha comprat 6 ampolles de llet. Si cada ampolla costa 1,16 €, quin és el preu més aproximat de les 6 ampolles? Aquí ens passa una mica el mateix d'abans que amb les maduixes, és a dir, tenim 6 ampolles i cada una ens costa 1,16. També haurem de multiplicar, és a dir, haurem de multiplicar el preu d'una ampolla per 6 ampolles i veure a quina quantitat s'aproxima. O sigui, aquí nosaltres tenim 1,16 i aquest 1,16 el multipliquem per 6. Sabem que quan multipliquem amb decimals d'entrada passem de la coma, és a dir, multipliquem com si no hi fos. 6 per 6, 36, en portem 3, 6 per 1, 6 i 3, 9, i 6 per 1, 6. I ara posem la coma, és a dir, en total, després de la coma hi ha 2 números, doncs si comencem pel final, 1, 2, aquí aniria la coma, és a dir, serien 6,96 €. Aquí ens diu a quina quantitat s'aproxima més. Si tenim 6,96, clar, el que hem de veure és que s'apropa més a 7 que no pas a 6. Per tant, el preu més aproximat serien 7 €. El següent ens diu, en Marcel compra un iogurt gran que costa 1,80 € i 6 gots de vidre que costen 1,30 cadascun. En tindrà prou amb un bitllet de 10 €? Primer haurem de dir si en tindrà prou o no en tindrà prou, i després ens demana que tant si hem pogut fer la compra com si no, diu si ha pogut fer la compra, quants diners li han sobrat, i si no l'ha pogut fer, quants diners li han faltat. Per tant, primer el que hem de fer és veure quant ens ha costat tot això. És a dir, ha comprat un iogurt que li ha costat 1,80 i, a més, diu que ha comprat 6 gots que li han costat 1,30 cadascun. És a dir, a l'1,30, com que n'hem comprat 6, ho hem de multiplicar per la quantitat. En aquest cas, 6 per 0, 0, 6 per 3, 18, portem una, 6 per 1, 6 i una que portem 7. Igual que abans, tenim 1, 2 números després de la coma, per tant, 1, 2, 7,80. Ho sumem amb el iogurt i al sumar sí que hem d'estar al cas que la coma, tant al sumar com al restar, la coma ha d'estar alineada. Per tant, 0, 8 i 8, 16, en portem una, i 7 i una 8, i una que portem 9. 9,60 €. Per tant, la primera pregunta diu, en tindrà prou amb un bitllet de 10 €? Sí que en tindrà prou, perquè hem vist que tot el que ha comprat ens ha costat 9,60. Diu, si he pogut fer la compra, quants diners li han sobrat? Doncs en aquest cas el que hem de veure és que per arribar a 10 €, és a dir, si ens hem gastat 9,60, fins a arribar a 10 falten 40 cèntims. Entenem que tant si posem 40 cèntims com 0,40 €, la resposta seria vàlida. Si no ho veiem mentalment, hauríem de fer una resta. Cuidado aquí, que el 10, els cèntims que té són 0, és a dir, 10 € i 0 cèntims, i hauríem de restar 9,60. I si ho restem així,
ens donaria aquests 0 euros i 40 cèntims. Després diu, observa la relació següent. En 2 recipients amb iogurt hi ha la mateixa quantitat que en 20 culleres. És a dir, aquí ens donen 2 iogurts visualment i ens diuen que hi ha el mateix que 20 culleres. És a dir, amb 20 cullerades ens mengem els 2 iogurts. Diu, si a cada recipient, a cada un dels recipients hi ha 150 grams de iogurt, quants grams hi ha en una cullera? Aquí tenim 2 maneres de fer-ho, és a dir, una manera és, si hi ha 150 grams de iogurt, n'hi ha 150 i 150, 300. I aleshores és veure amb aquestes 20 culleres quan hi ha. L'altre, si pensem una mica més enllà, diem, si aquí hi ha 150 i aquí hi ha 150 i aquí hi ha 10 i 10, cada una de les 10 culleres correspon, diguéssim, a un iogurt, I aleshores ho podríem fer més fàcil, és a dir, podríem dir que aquest iogurt pertany a aquestes 10 cullerades i aquest iogurt amb aquestes 10, Per tant, si nosaltres repartim els 150 grams d'un iogurt entre 10 cullerades, ens donarà quan hi cap per cullerada. És a dir, anem a fer els 150 grams dividit entre 10. En aquest cas és fàcil, simplement si eliminem els zeros ens dona 15. Per tant, tindríem que en cada cullera hi ha una capacitat, diguéssim, de 15 grams. Diu, una vegada fet el batut, l'exercici 12, diu, la Sara ha posat una canya. Quants graus mesura l'angle assenyalat que formen les dues parts de la canya? És a dir, aquí hi ha una canya i ens marca aquest angle d'aquí. Aquest angle d'aquí, clar, el que ens demana és fa menys de 45, fa entre 45 i 60, entre 60 i 90 o més de 90. Aquí el que hauríem de saber és que si nosaltres tenim, diguéssim, un angle recte, això fa 90 graus. Per tant, tot el que estigui més tancat d'això farà menys de 90 graus, evidentment, i tot el que estigui més obert farà més de 90. Per tant, aquí simplement hauríem de veure que això està més obert que 90 graus, per tant, la resposta seria la D. Després, l'activitat número 3, comandes. Diu, la Sílvia i en Joel són pastissers i cadascú treballa en una pastisseria. Per fer els pastissos, tots dos fan comandes d'ous que els arriben en cartrons de mitja dotzena i d'una dotzena. És a dir, hi ha 2 tipus de comandes, o mitja dotzena o una dotzena. Diu, avui a la pastisseria de la Sílvia ha arribat una comanda amb 24 ous. Si només hi ha un cartró d'una dotzena, quants cartrons de mitja dotzena han arribat? És a dir, aquí tenim 24 ous, diu que li ha arribat un cartró d'una dotzena, per tant, de 24, si n'hi traiem 12, ens en queden 12, Aleshores, aquests 12, si els hem de posar en mitges dotzenes, és a dir, de 6 en 6, quants han arribat? Doncs ens hauran arribat 2 cartrons. Si algú necessita fer les operacions, què farem? Primer traurem els ous que han arribat, diguéssim, en una dotzena, 24 menys 12, i després ho repartiríem entre 6, és a dir, faríem grups de 6, per tant, hauríem de dividir entre 6. El 14 ens diu, a la pastisseria d'en Joel ha arribat una comanda amb 2 cartrons de mitja dotzena i 2 cartrons d'una dotzena. Quants ous han arribat en total? Això una mica igual que abans, és a dir, si ens perdem mentalment, ho podem escriure, que no passa res, i aleshores, en aquest cas, ens diu que han arribat 2 cartrons de cada, és a dir, 2 cartrons, 2 de 6, és a dir, això serien 12 i 2 de 12, que això serien 24. Si sumem aquests dos, 24 i 12, ens donaria 36. Per tant, la resposta d'aquesta pregunta, quants ous han arribat en total? 36 ous. El 15 diu, cada setmana la Sílvia
fa servir 5 cartrons d'ous d'una dotzena. Quina d'aquestes operacions serveix per calcular el nombre total d'ous que fa servir durant 4 setmanes? És a dir, nosaltres fem servir 5 cartrons d'una dotzena. Per tant, en una setmana, quants ous gastarem? Doncs, si sabem que una dotzena són 12 i en fem servir 5, el que faríem és 12 per 5. Amb aquest 12 per 5, què sabem? Sabem el que gasta cada setmana, és a dir, 12 per 5. En aquest cas, l'únic que ho compleix seria el B i el D. I després ens diu que, a més, això durant 4 setmanes. Per tant, el que ens hagués donat el 5 per 12 ho hem de multiplicar per 4, perquè cada una de les 4 setmanes ho ha estat utilitzant així. Per tant, 5 per 12 i multiplicat per 4 seria l'operació correcta. El 16 ens diu, per preparar pastissos d'aniversari, en Joel li portaran una altra comanda d'ous. Els cartrons d'ous seran tots d'una dotzena o tots de mitja dotzena. Observa el que pensa. Diu, si els ous arriben en cartrons d'una dotzena, hi haurà 4 cartrons. I si arriben en cartrons de mitja dotzena, hi haurà... Diu, quants cartrons de mitja dotzena hi haurà? Fes els càlculs i justifica la teva resposta. És a dir, nosaltres sabem que arriben 4 cartrons de 12. Per tant, aquests 4 cartrons de 12, el que farem és multiplicar 12 per 4, és a dir, 12 ous per 4 cartrons, 4 per 2, 8, 4 per 1, 4. I aquests 48 ous, el que hem de fer ara és dir, si ara ens arriben amb cartrons de mitja dotzena, ens arribaran amb packs de 6, Per tant, amb packs de 6, el que faríem és repartir-ho ara entre 6, 8 per 6, 48, a 48, 0. Si ho veiem també fàcilment, entenc que també ho podem fer sense fer els càlculs, tot i que si ens demana que fem els càlculs, entenc que millor que els fem i no anem de pressa, que també sempre ens podríem equivocar. Aquí sí que mentalment, clar, podríem dir que cada cartró són 2, per tant, 2, 4, 6, 8, i també ho trobaríem. L'activitat número 4 ens parla d'itineraris. Diu, el divendres la Nàdia passa per casa d'en Pol per anar a l'escola a peu. El dissabte la Nàdia passa per casa d'en Pol per anar a la biblioteca. Observa les distàncies que hi ha en el dibuix següent. És a dir, aquí, de casa de la Nàdia a casa d'en Pol, 0,8 quilòmetres, de casa d'en Pol a la biblioteca, 1,2 quilòmetres, i fins a l'escola, 0,6 quilòmetres. Diu, quants metres camina el divendres la Nàdia des de casa seva fins a arribar a l'escola? És a dir, sabem que va des de casa fins a l'escola, per tant, ha de fer aquest 0,8 i aquest 0,6, que en aquest cas el 0,8 i el 0,6 els haurem de sumar, és a dir, fa els dos trams, això seria 6 i 8, 14, portem una, 1,4 quilòmetres. Aquí la resposta ens la demana en metres, que per tant seria la C, és a dir, si sabem que un quilòmetre són 1.000 metres, 1,4 seran 1.400 metres. El 18 ens diu, tria l'opció correcta per completar l'oració següent. Diu, la distància de casa d'en Pol a l'escola és la meitat, el doble, el triple o una quarta part de la distància de casa d'en Pol a la biblioteca. Aquí veiem que 0,6 i 1,2, és a dir, un és el doble que l'altre o un és la meitat que l'altre, depèn de com ens ho mirem, i el que ens diu aquí és la distància de casa d'en Pol a l'escola és la meitat, és a dir, com que ens diu el petit, és la meitat que el de la distància de casa d'en Pol a la biblioteca. El 19 ens diu, el diumenge la Nàdia va al cinema en autobús. L'agafa a la parada 2 i baixa a la parada 4 segons l'horari previst. És a dir, aquí tenim un horari, diu que la pel·lícula comença a les 16 i la Nàdia ha arribat 10 minuts abans que comenci la pel·lícula a la parada número 4.
a quina hora ha agafat l'autobús a la parada 2, és a dir, aquí tenim la parada 1, la parada 2, la 3 i la 4, i amb diferents horaris. Aquí el que ens hem de basar és que diu que la pel·lícula comença a les 16 i que la Nàdia ha arribat 10 minuts abans. Per tant, 10 minuts abans de les 16 serien les 15:50. Per tant, les 15:50, l'únic tren que para a les 15:50 a la parada 4 és aquesta segona fila. I aleshores ens diu a quina hora ha agafat l'autobús a la parada 2. Doncs si ens basem en això, a la parada 2 a les 15:30, que seria l'opció número B. Després, diu, dels 80 espectadors que assisteixen al cinema, 40 hi arriben en autobús. Quin percentatge representa aquests 40 espectadors respecte del total? Aquí, en principi, el seu seria que veiéssim que no cal fer cap operació, és a dir, hi ha 80 espectadors i la meitat d'espectadors, que és la meitat del total, seria un 50%. Després, l'activitat número 5 diu taller de teatre, diu l'escola organitza un taller de teatre en què poden participar els alumnes de primer a sisè dels grups A i B. Amb el nombre d'alumnes que s'han inscrit s'ha elaborat el gràfic següent, és a dir, aquí tenim primer A i B, segon A i B, és a dir, aquí tenim els colors, l'A i el B, i el nombre de persones que s'han inscrit, diguéssim, de cada curs a teatre. Aleshores diu, en total, quants alumnes s'han inscrit al taller? Clar, aquí el que hauríem de fer és sumar totes les quantitats. És a dir, en aquest cas, aniríem sumant totes les quantitats. Aquí, a primer, veiem que hi ha 15 i 10, 25. Després, aquí, a segon, veiem que n'hi ha 15. A tercer, també n'hi ha 15. Per tant, en portem ja 30. Després, a quart, n'hi ha 30 més. A cinquè, 5 i 15 n'hi ha 20, és a dir, 30 i 20, 50. I després, els de sisè, 10 i 10, 20. Per tant, anem a sumar el total de persones, que en aquest cas serien 5, i aquí serien 5 i 5, 10, i 2, 12, és a dir, 125. Per tant, serien més de 120 alumnes els que s'han inscrit al taller. Després ens diu, segons el gràfic, els dos grups de sisè tenen inscrits més alumnes que els dos grups de quart, menys alumnes que els dos grups de tercer. Aquí hauríem d'anar mirant quina d'aquestes frases ho compleix. És a dir, aquí, per exemple, ens diu que els de sisè tenen més alumnes que els dos grups de quart. No tenen més alumnes, perquè aquí n'hi ha 20 i aquí n'hi ha 30, per tant, la primera no. La segona diu menys alumnes que els dos grups de tercer. Els grups de tercer tenen 15, aquí tenen 20, per tant, els de sisè no tenen menys. Diu el mateix nombre d'alumnes que els dos grups de cinquè. A cinquè n'hi ha 5 i 15, 20, i 10 i 10, 20. Per tant, sí que seria la C. Hauríem de mirar també la D, no per res, però està bé que sempre mirem totes les opcions. Diu el mateix nombre d'alumnes que els dos grups de primer. Primer veiem que 15 i 10 són 25, per tant, no hi ha el mateix. Diu, si com a màxim es poden inscriure 15 alumnes de cada grup, quants alumnes de cadascun dels grups de sisè encara es podrien inscriure al taller? És a dir, com a màxim 15 alumnes de cada grup, per tant, si aquí en tenim 10 i 10, encara podríem afegir 5 a cada grup. És a dir, la resposta seria la A. Després ens diu quin gràfic mostra el nombre d'alumnes del grup A de cada curs inscrits al taller. Aquí ens ho dona primer, segon, tercer, quart, cinquè i sisè i veiem 5 gràfics diferents, basats en el grup A. Aleshores, aquí si ens hi fixem, a l'A, que seria el primer, és a dir, serien 15, 10, 5, 15, hauríem de veure quin s'assembla, quin és el que manté aquesta tònica. És a dir, primer n'hi ha 15, després n'hi ha 5, o sigui, 15, 10, 5, 15, 10, 5, 15, 10, 5 és l'únic
que quadra, diguéssim, primer, segon i tercer, per tant, hauria de ser aquest. El gràfic 2 és el que ens quadra amb els resultats. Aquest ens pregunta, diu, la Paula observa la forma d'una capsa de llapis de colors i construeix un prisma amb bastonets i boles de plastilina. Aquesta activitat número 6, primer a la 25, ens diu quants vèrtexs té el prisma. És a dir, tenim aquest prisma d'aquí, un prisma és com una capsa de sabates, però que la base pot ser un triangle, pot ser un quadrat, pot ser un rectangle. En aquest cas ens demana quants vèrtexs té aquest prisma. Aquí ens ho posen encara una mica més fàcil, és a dir, ens pinten amb boletes, diguéssim, totes les punxes, que serien els vèrtexs. Per tant, aquí hi haurien 6 vèrtexs. Quantes cares en forma de triangle té aquest prisma? Aquest prisma té 2 cares en forma de triangle, és a dir, tenim 3 rectangles o 3 quadrats, depèn de com ho mirem, i 2 triangles a dalt i a baix. I aquí ens diu quin d'aquests desplegaments correspon al prisma. Aquí, en aquest cas, si ens hi fixem, tenim 3 cares que són rectangles, 2 que són triangles, aleshores, en principi, aquest no podria ser, aquest tampoc podria ser, i aquest d'aquí o aquest d'aquí, si ens imaginem això que tanquem, és a dir, posem aquests rectangles tancant, fent aquesta forma, ens queda un triangle a dalt i un a baix, per tant aquest seria el més lògic. Després diu, a la capsa hi ha 48 llapis de colors, la Paula n'agafa una sisena part, 1 partit per 6, ens posen també la fracció, quants llapis de colors ha agafat. Aquí el que hem de calcular és una sisena part de 48, que en aquest cas és simplement calcular un sisè d'una fracció, que és dividir entre el denominador, és a dir, entre el de baix. Si dividim 48 entre 6, ens dona 8, per tant, tindríem 8 llapis de colors. Aquí ens diu, amb bastonets com aquest, és a dir, tenim aquestes línies d'aquí que són bastonets, diu que la Paula ha construït la sèrie següent. És a dir, la figura 1 ha fet servir, aquí ens ho diu, la figura 1 ha fet servir 5 bastonets, 1, 2, 3, 4, 5, la figura 2 n'ha fet servir 9, la figura 3 n'ha fet servir 13, si ens hi fixem, la primera, és a dir, la primera caseta, sempre necessita 5 ratlles, 5 bastonets, però la següent, com que comparteix una ratlleta, només necessitem 4, és a dir, serien 5 del primer i 4 del segon, serien 9. Aquí estem igual, és a dir, necessitem 5 del primer, 4 del següent, 4 del següent, és a dir, cada un que anem afegint només necessitem 4 bastonets. Per tant, a la següent, a la 4, què hi haurien? Els 13 que tenim aquí, més 4, és a dir, serien 17, i a la figura 5, que és el que ens demanen, serien 4 més, que serien 21. Per tant, 21 bastonets és el que necessitaríem a la figura número 5. I aquí, al 30, ens diu que la Paula construeix, aquest dia és l'últim, al 30 ens diu que la Paula construeix amb boles de plastilina una altra sèrie. Aquí, si ens hi fixem, hi ha 1, 2, 3, 4 boles i tenim 4 files. A la següent taula, si ens hi fixem, tenim 3 files, és a dir, hem eliminat una fila. Aquesta taula està buida i a aquesta taula hi ha una fila. Aquí ens diu quantes boles de plastilina posarà a la taula 3. Aquí, si ens hi fixem amb el patró que va seguint això, cada cop eliminem una fila. Per tant, si aquí hem eliminat una fila, aquí haurem d'eliminar una altra fila. Per tant, ens quedarien 4 i 4, 8 boles de plastilina.